la felicitat cansa massa. I jo diria que fins i tot avorreix. Jo en tinc prou a viure sense nervis, sense traumes, sense boixes, sense pastilles. Però clar, ja em dirà, per viure tranquil... Doctor, es pot imaginar com va ser d'íntima que no va necessitar ni obrir les cames? És que un no pot ser especialista en tota la vida. A veure, explica com va anar això, que potser m'ensenyes alguna cosa que jo no sàpiga. Home, a veure, tot va començar fa un parell de mesos. La teva casa, aquestes coses. Espera, és que he de fer una cosa. Ah, sí, he de marxar. Però bé, ens comunicarem telepàticament. Jo me'ls coneixia tots, tant a les bèsties com a les persones. Doctor, però ara resulta que la carretera de Martorell s'ha convertit en una via d'alta densitat, on apareixen camions i cotxes de no sé on, i desapareixen cap a no sé on. Clar, i segur que quan estaves allà, a la pensió, a punt de dormir-te allà... Doctor, a mi m'agrada més dir quan ja estava en els braços d'Orfeu. Ai, a tu la poesia et cau al damunt com una pedregada. Doncs resulta que en aquell mateix moment escolto... Urbanització! Bordant com a bojos! Va, a veure, doctor, a veure, preocupat, el vaig portar al veterinari perquè em digués si el meu gos era un gos o era un gat. Però el veterinari em diu que el meu gos no necessita cap veterinari. Que sóc jo. A veure, el que necessita un psiquiatre perquè em tregui el gat del cap. Clar, això, perquè tu necessitaves un psiquiatre que et tragués el... Amb mig quilo de manites faloides. El meu padrastre la va enverinar per gelosia. Quan es va assabentar que jo no era fill seu, que el meu pare biològic era el meu avi, l'amo de Caldeu, el sogre del meu padrastre. Però vaja, aquest és un secret de família i m'agradaria que continués com a secret, perquè se'm fa molt difícil explicar als que no són de la família. Torino, Torino, dando la bola, Torino, Torino, dando la bola, con Torino quiere ser, hojita mi astronauta para el cartón. Torino, Torino, dando la bola, mira cómo viene la bola, como reina la bola. Torino, Torino, dando la bola, con Torino quiere ir. 40! Ui, ui, ui... 10! 3, 2, 1! Para! Encara que la meva ànima sigui immortal, jo no estic preparat. I què es pensa? Aquí em tenen a mi, amb la llibreta més desitjada per tots els professionals del futur, i la tinc jo, amb les mans lligades.
sense poder-la obrir. Clar, no fos cas que em trobi el dia de la meva mort en qualsevol de les pàgines que miri. Perquè tu ho sabies, no? Tu sabies que jo no obriria mai aquesta llibreta. No te la vergonya. Tu a mi no m'estimes. Tu ets un tros de follat ben foradat. Ets més fred que el meu forn. I més rígid. Ni vius, ni morts. Entenen? Ni vius ni morts. Hem de quedar-nos fora de la realitat. I això, saber-ho a mi em tranquil·litza. I a mi també. Així és com jo veig la vida. I vostès, com la veuen?